Bon dia, des de la granja cinegètica de Torreferrussa, de la Federació Catalana de Caça, us volem enviar primer un missatge de condol a tots els que esteu patint aquesta pandèmia en forma de pèrdues d'éssers estimats o fins i tot també en els que ho esteu patint en forma econòmica. Però seguidament us enviem aquestes imatges per donar-vos un missatge d'esperança, d'il·lusió. Nosaltres aquí estem treballant com sempre, som serveis essencials, estem fent la mateixa feina de sempre. Per sort podem venir a treballar, que potser és un privilegi, i us garantim que enguany la producció de perdius serà la mateixa de sempre. Nosaltres agafem els ous cada dia, la setmana que ve farem la primera covada i a partir del 1 de juliol podrem començar els repartiments com sempre. Bé, i com us dic, aquí res ha canviat, tot i que ha canviat tot. La primavera ha arribat i les perdius estan fent la seva feina, que és pondre ous. Nosaltres estem carregant les incubadores com sempre, i de cara a aquest estiu podrem fer les repoblacions i el repartiment que voldríem fer que sempre hem fet. Recordeu només que heu d'haver presentat primer el full de comunicació de repoblació de l'any passat i tenir-ho contemplat al pla tècnic, però tot seguirà igual i farem el repartiment, potser amb unes complicacions, potser haurem de modificar la manera de venir-les a recollir, però el repartiment serà el mateix, seran unes 30.000 perdius per tots els federats de Catalunya. Gràcies per escoltar, crec que ens en sortirem.